Estem fent un curs de revestiments de calç. El que pretenem explicar aquí és els diferents tipus de revestiments i acabats que podem trobar o que podem fer amb calç, diferents capes de cos, de regulació, d'acabat, i escollim la calç per les propietats que té, com la transpirabilitat, que és antibacteriana, que és molt plàstica, que la trobem en abundància, que és desinfectant i que és un material que des de fa segles que s'utilitza en la construcció tradicional. Llavors aquest curs està dirigit a gent que vulgui fer autoconstrucció, per fer rehabilitacions. No cal que sigui gent que ja vingui del món de la construcció, pot ser que s'introdueixin aquí, que tinguin aquesta sensibilitat de voler utilitzar materials ecològics amb molt poca petjada, transpirables i fer cases més saludables, però també podria ser per gent que vingui del món de la construcció, que vulgui variar i deixar de fer aquesta construcció tan convencional, molt basada en el ciment Portland, i tornar a recuperar antics oficis o antigues pastes o receptes o materials, com podria ser el morter de calç, que amb el temps s'ha anat abandonant i esperem que es torni a recuperar.